S'estrena una nova proposta del grup de teatre d'Amics de les Arts. Tal i com ells diuen, és el seu primer Shakespeare. Oh my God! Amb una peça deliciosa, exquisida i amb un fum de personatges dalt de l'escenari. Molt soroll per res. Parleu repetint les paraules com els lloros. Una escena en la meva llengua és molt millor que una bèstia famosa. Sí, però hem de fer-ho amb gràcia, La gràcia no ens n'estalviarem pas, en pots estar segur.